passar al punt número 6è, noves tecnologies, aprovació inicial, constitució dels estatuts de la televisió digital terrestre de la demarcació de Sagunt, local C36. Nosaltres hem examinat l'expedient, així com l'índice que consta, i diu que forma part d'aquest expedient tres documents, però també hem observat que en aquest expedient que tenim a la nostra disposició, el projecte d'estatuts que ve avui a aprovació no forma part de l'expedient. Per tant, el nostre vot va ser d'abstenció per no haver pogut disposar en temps del document per a poder examinar-lo i donar, lògicament, una resolució sobre el fons de l'assumpte. Jo només vaig a fer-li un aclariment. Sí que és de veres que falta el document dels estatuts en l'expedient, però crec que, no sé, la seva postura és molt respectable, però l'Ajuntament de Bétera està adherit al Consorci des de, en el ple, crec que, si no recorde mal, de 2011, i el que s'ha fet és, pues, a petició de la Conselleria, la secretària autonòmica Blanca Marín, pues es va reunir als alcaldes que conformem este consorci i es va demanar l'aprovació d'aquests estatuts perquè per un canvi jurídic de lleis que havien eixit, pues, on estaven emmarcades quedava tot com molt dispers. I el que s'ha pretès ara en el decret del 4/2017 és unificar aquests criteris per a que aquests estatuts estiguen arreplegats tant en el govern autonòmic conforme marca la llei estatal. Entonces, sí que és veritat que falta els estatuts a l'expedient, però que són uns estatuts que ja estaven aprovats i que l'únic que hem fet és intentar adequar als temps que tenim i a les noves tecnologies el que Bétera en un futur puga tindre eixes hores de televisió local que crec que es mereixen. Entonces, no n'hi ha res més, o sea, que si ha sigut un lapsus en no ficar els estatuts, però que són uns estatuts que ja venen des de 2006, perquè aquest expedient es comença en 2006 quan s'enxunten ahir els pobles per a poder tindre una televisió local. Sin qüestionar les seues paraules, senyora alcaldessa, nosaltres quan emitim un vot ens agrada sempre en qualsevol punt, per important o menys important que se puga considerar, examinar la documentació i efectivament estudiar-lo. Al nostre pesar ens haurà agradat a lo millor emitir un altre sentit del vot, però al nostre pesar i sobretot en un vot de responsabilitat no anem a votar lògicament un projecte d'estatus que no hem pogut examinar. Per tant, el nostre vot serà abstenció. Sí, li torno a repetir que és molt respectable, però que crec que el que no tinga vostè els estatuts, no uns estatuts nous, ni que van eixir a al·legacions ni res, sinó que són uns estatuts que ja estaven i que se van a conformar dintre del marc de la llei que marca tant la Conselleria, la Generalitat, com el govern d'Espanya, pues crec que no és tan important com per a que, però ja li dic que respecte la seva postura de vots. I ara, sense més, anem a passar a la votació. Vots a favor? En contra? Abstencions? Queda aprobado con los votos a favor, 4 del PP, 4 de Más Camarena, 3 de Ciudadanos, 6 de Compromís y 1 de Vox, ningún voto en contra y la abstención, 3 del PSOE.